Abstenció. Dintre del marc reglamentari queda clar que s'ha de modificar el pla estratègic per tal de solucionar l'errada en l'import atorgat de la subvenció nominativa a l'associació andalusa. Òbviament votarem a favor. Des de Compromís apostem per la creació d'un Consell d'Associacions el qual tinguen els següents objectius, val? Vull dir-te, partint del punt de que estàvem anteriorment, pues un dels començaments podia ser generar i crear un Consell d'Associacions en el qual tinguen com a objectiu defendre els drets de les associacions municipals, aproximar la informació municipal a la ciutadania, facilitar la més àmplia informació sobre les seues activitats, facilitar i promoure la participació de les associacions en la gestió municipal, fer efectius els drets d'associacions recollits en la normativa vigent, fomentar la vida associativa en el municipi, aproximar la gestió municipal en les associacions, garantir la solidaritat i equilibri entre les distintes associacions municipals i algú utòpic podria arribar a ser pues, que ells mateixos arribaren a gestionar les seues pròpies subvencions i que el mateix Consell decidirà com repartir-ho. Vull dir-te, pot semblar utòpic, però bueno, pot ser una proposta. No, he votat a favor.